La majoria d'estudiants arriba el primer dia pensant que la ciència és això. I en la primera sessió això es trenca, perquè la realitat és una altra. Pensem en equip. Dubtem, ens equivoquem i provem. I aprenem constantment. I això era realment el que volíem que visquessin. No han vingut només a observar. Han vingut a fer, a fer-se preguntes i a buscar respostes. I a descobrir que ells també poden seguir aquest camí. El més potent ha estat veure com han canviat en només 4 sessions. Se'n van amb una idea molt més clara del que significa dedicar-se a la ciència. I si al cap d'uns anys algú decideix dedicar-se a això, haurem aconseguit el nostre objectiu. Per apropar la ciència. Els que no sabien Que aquest podia ser el seu camí.